a veure com està la plaça, quin és l'ambient que hi ha allà baix. Que ens explica una mica sí. Com va fer. Núria, ens escoltes? Se senten les bastoneres assajant, se senten també flabiols i gralles, i aquí està tot a punt. Fa moltíssima calor, ho haig de dir. La gent del sol està intentant buscar una ombreta i a veure què passa. Doncs molt bé, Núria, moltes sí. Gràcies. Dius la gent del sol, gent del nosaltres sol nosaltres. Avui, amb el nostre càmera d'Arnau, també ho passarem molt malament aquí, a la Solana. Però que no passa res, tot es fa pels entremesos. Molt bé. Doncs, ja sabeu, podeu contactar a les xarxes socials. Si avui ho esteu veient de casa per complir amb la distància social, comenteu-nos a @rtb-cardedeu, al Twitter, al Facebook, a l'Instagram, els oh, ah, quina passada que farien aquí a la plaça. Exacte. Els podeu fer per xarxes socials avui amb nosaltres. Amb aquesta calor, totes les novetats. Però a veure, com sempre, Paula, quines colles participen i quin és l'ordre d'actuacions avui aquí a la plaça de l'Ajuntament? Com a novetat tenim els Garrins, que seran els primers a actuar. Això no ho havíem vist mai. Després vindrà els Gegants Vells. A continuació, els Bastoners. Jo m'ho sé això. Després dels Bastoners sempre toca Ball de Cintes. Exacte, molt bé, Lluís. I després, el Berro. Després del Berro tornaran a ballar els Bastoners. Segon ball. Després tindrem el ball del Gegant del Montseny. I com segueix això? Com acaba? Quina és la traca final? Acaba amb Lucifer i Diablesa. Aquí jo marxo perquè és quan m'agafa por. I per últim, els Trabucaires. Aquests, com ja sabeu, cada matí, pim, pam, pum, llevant a tota la vida de Cardedeu. Que si les despertades, que si les matinades, però bueno, és Cardedeu. Així, i aquests són dels que ja sabem segur que ens porten una sorpresa. Una sorpreseta. Molt bé. Fem repàs. Mira, amb el teu rellotge es passen 10 minuts, 11 minuts de les 12, aquí al darrere, ja veieu que s'està acabant de preparar les colles, tenim els gegants i tot. Fa molta calor. Sí. Jo crec que ara que ja sabem l'ordre, que veiem que tot està una mica preparat, no sé si us sembla que tornem a contactar amb la Núria, perquè jo crec que ella havia quedat, abans de començar, amb algú que ha lluitat molt per mantenir la cultura, perquè seguim fent tots els entremesos i tots els actes de festa major. Exacte. Núria, no sé si ja estàs acompanyada d'aquesta persona que estem dient, si no, nosaltres seguim farcint una mica el pastís. I la seguretat, per damunt de tot, com podeu veure, són uns entremesos que fa falta reservar plaça i que no hi cabrà tothom. I això ens sap molt de greu, però per la salut de tothom hem hagut de prioritzar això. I en els entremesos, ara aquí a les 12, hi ha 100 places, i a la tarda a les 6 es repeteixen a la plaça Joan Alsina, hi hauran 200 places allà. Tot està reservat, el que passa que, com veieu bé la gent, per si algú no es presenta a última hora, hi ha a vegades algú que el tapa clar. No ho recomanem, perquè d'entrada les entrades estan reservades, ningú hauria de fer allà, i demanem responsabilitat a tothom i que faci servir la reserva d'entrada que ha fet, perquè si no està traient en lloc algú. També aquest any una mica de fusió, no? Petits entremesos amb els grans, suposo que ens havíem d'adaptar d'alguna manera. Realment. I heu vist també que el seguici va ser completament diferent, i aquest any estem fent una festa major 100% diferent, amb el consens de totes les entitats que són les protagonistes, en el cas de la cultura popular, i a més, ja sabeu, amb el polvorí i el garito dinamitzant també tot el poble. Vull dir que l'Ajuntament, el nostre paper és garantir la seguretat, insistir molt en això, i posar, evidentment, doncs, tota la logística de cadires, d'infraestructures, d'espais, bàsicament, no? I això, en aquest any també, amb 17 espais diferents, ha estat una feina increïble, però alhora
Estem molt orgullosos d'aquest poble, moltíssim. Tot i que no ha estat una feina fàcil, una tasca fàcil d'organitzar, suposo que les entitats ho han donat tot, no?, i us han ajudat al màxim per poder fer aquesta festa, la que veurem ara en uns minuts. Sí, tu dius ajudat al màxim, però no, és que això ho han fet ells. O sigui, ho han fet ells i han cregut ells. Són ells els que han sigut molt curosos amb la seguretat i alhora amb no perdre l'essència de la cultura popular i del que fan, que és meravellós. Vull dir que jo aprofito per donar-los gràcies per mantenir aquesta festa major i la flama. Moltes gràcies a tu també, Núria. I com deies, a les 6 de la tarda, qui tingui entrades ho podrà veure a la plaça Joan Alsina. I si no, sempre poden recuperar aquest especial de Ràdio Televisió Cardedeu, que en quan acabi tindreu penjat a xarxes. Núria, ja ho deies tu, després ho podran veure aquesta tarda a la plaça Joan Alsina 200 persones més, si no... I si no, a YouTube, que estarà penjat. Molt bé. Aquí, com dèiem, teníem 100 persones i ens ho ha dit la Núria Pujolàs, la regidora de Cultura. Això ha funcionat i ha tirat endavant gràcies a les entitats i les ganes que ells tenien de que això tirés endavant amb les mesures adequades de seguretat. A la col·laboració entre tots. Sí. Jo sé que estava veient ja per pantalla que els garrins estan preparadets. Expliquem una mica per què és una novetat això dels garrins avui als entremesos del 15. Val. Els garrins no perteneixien a aquests entremesos. No, perteneixien als petits entremesos. Jo sempre els he canviat el nom, sempre dic entremesos petits. Els petits entremesos, com ens diu la Paula. I és que els garrins són els fills del berro. Molt bé. Aquests garrins avui ens faran un ball. Pertanyen a tota la llegenda del berro, que més endavant, al llarg del programa, ja els explicarem a mesura que veiem els balls dels Diables. Exacte. Que són la colla que encetaran els entremesos del 15 d'avui aquí a la plaça. Anem a fer un cop d'ull així. Per darrere sembla que estan preparats. Tenim, ja sabeu, els Diables, música, dansa i foc. Exacte. Quina és la teva colla preferida o amb quina t'identifiques? La meva... és que tinc diverses. Per exemple, els Diables m'agraden molt. Per què? Perquè sóc una mica entremaliada. També m'agraden molt els Trabucaires. Per què? Perquè m'identifico molt amb ells perquè han estat lluitant durant tots aquests anys que han portat fent els Trabucs. Bueno, fent-los no, disparant-los. I també m'identifico molt amb les Tabaleres. Per què? Perquè me'ls estimo molt. A més, que tenim l'Abde allà. Exacte. Jo hagués apostat per alguna més de dansa. Jo hagués dit que ella, una ballada de bastons o així, perquè a la Paula li agrada molt ballar. No, no, si jo no ho he fet mai, això, eh? No? No, jo després ja us explicaré. Jo a la meva escola sí que vam fer ball de bastons i ball de cintes. Per això ja tenia molt clar que els balls de bastons i els balls de cinta van junts. L'ambient a la plaça, com deia la Núria, tenim els seients reservats, però ja hi ha gent que està esperant, com fent cua, com es diu. Per a veure si algú no ha vingut i pot ocupar el seu lloc. Si queda algun espai lliure. Exacte. Tot i així, sisplau, mantenim les mesures de seguretat, la distància, portem la mascareta. Ben posada. Que nosaltres, jo me l'haig d'anar col·locant, que la que vocalitzo molt sempre em cau i em surt el nas. I, bueno, doncs això, jo crec que queda clar que els entremesos són aquesta festa on les entitats ens porten tota aquella dansa, folklore i tota aquesta cultura catalana que hem arrossegat durant anys i anys. Comencem a escoltar ja que comencen a presentar els garrins, com us deien. Els garrins, els fills del berro, s'estrenen aquest any aquí a plaça. Connectem a plaça amb la Núria per veure com estan els garrins i a veure si enceten aquest ball. Fora dels garrins, és a dir, les persones que porten el garrí, o sigui, els nens en aquest cas. Ara tenim la música d'inici, l'escoltarem per part dels músics i després ja començarem amb aquests entremesos del 15. Estan aquí una mica nerviosets, a veure si després aconseguim poder parlar amb ells, amb aquests tres nens, però també se'ls veuen moltes ganes, és la primera vegada que faran uns entremesos del 15, són els entremesos dels grans, ells són petitets, així que jo crec que tenen moltíssimes ganes de fer-ho i després que ens expliquin una mica, no? I
No sé si ho heu comentat, però aniran acompanyats dels tabalers de la colla de joves dels dimonis, en aquest cas. Això no ho havíem escoltat, Núria, no ho havíem dit, no ho sabíem. I tu saps coses dels garrins, com són, de grans, quan pesen? Doncs sí, mira, cada garrí pesa 9 quilos, cadascun. Jo no sé vosaltres si sou capaços d'agafar una d'aquestes coses, bueno, coses de garrins, després parlarem amb ells, perquè jo crec que ha de ser un pes bastant compensat per poder fer un ball. Al final són nens petits, d'entre uns 8-10 anys, per tant, no ha de ser gaire complicat portar-los. No sé jo, portar-los mentre estàs ballant, pendent del foc, de la flama i de la música, aquests 9 quilos deuen pesar el seu, eh? Perquè sempre me'n troben com tot. No, a veure, jo crec que és més complicat portar el berro. Doncs... El berro pesa bastant més, això sí. Vas picat a dins, i jo tenia un dubte l'altre dia, a veure si avui el podrem resoldre, és si la persona que porta el berro va ajupida o de peu. L'altre dia quan van... Sí, l'altre dia quan van fer el seguici, la Núria i l'Ariadna van estar debatint davant del berro si això, si el portava de peu o mig ajupit. Així que avui tots atents a casa, si ho teniu clar i ho sabeu, ja sabeu, a les xarxes socials ens ho podeu dir, ens comenteu, ens etiqueteu i ens ho feu saber. Així que, Núria, a veure si des de casa o nosaltres des d'aquí mirant-ho acabem de desbrinar aquest secret. Doncs sí, a veure si acabem desbrinant aquest secret, després ho sabrem, ja us diré. Molt bé, Núria, doncs no sé si de moment escoltem la música i veiem una mica les imatges de com està la plaça. Mira, tot just acaba. Així que ara ja sí, Paula, això ja comença. Ja comença. Vinga, cap a poc. Donen la benvinguda a totes i tots aquí enguany als entremesos. I com ja us dèiem, estàveu veient i ens comentava la Núria, són els garrins els que comencen. No sé si... Això... Estan donant les gràcies per venir i les gràcies per complir tots els protocols de seguretat. Així que nosaltres, no sé, Núria, si tens els garrins allà a prop, si encara estan nerviosos, si ja estan preparats, si estan entrant a plaça... Sense més preàmbuls i recordant que per al correcte desenvolupament de l'acte és important que no us tragueu la mascareta, respecteu la distància i no mogueu les cadires. Repetim altre cop que tota la gent que no té entrada evacuï la plaça per poder mantenir les distàncies i la seguretat. Comencem, doncs, els entremesos del 15. Petits garrins, vàrem estrenar l'any 2013 la seva dansa pròpia, composada per Cesc Alexandri i coreografiada per Mercè Bosch, pensada perquè els infants puguin ballar-la, portant els 9 quilos de pes de cada garrí. Enguany i circumstancialment, els tres sols, representant la colla de dimonis, s'atreveixen a treure el cap als entremesos grans. Interpretaran la peça Dos grallers i els tabalers joves dels dimonis. Thank you.
Meravellosa estrena dels Garrins, aquests petitons que han fet el salt als entremesos de matí, els de la gent gran, com deia la Núria. A continuació, qui toca? Els vells. Veiem els abans vells. El Ramon Baraguer IV i la Peronella d'Aragó. Aquestes són les dues figures que veurem ballar en el primer ball de gegants i representen part de la cultura catalana. Exacte. La colla de gegants, dir que tenen més de 100 anys ja. 100 anys, a més. I que són d'aquelles colles que, com diu aquí, els objectius principals són fomentar el folklore, les tradicions populars catalanes i preservar l'evolució i l'enriquiment mitjançant la investigació i l'estudi d'aquestes figures. Així que connectem a plaça amb la Núria i els gegants per veure aquesta actuació. Com deies, actuació que està a puntet de començar, així que ara silenci i endavant. Baixa un moment a veure si faig un pla des d'aquí. Baixa aquí al costat. Vale, amunt, amunt. Doncs hem vist els gegants ballar i, com tu ens deies abans... Ara venen els bastoners. Vale, aquesta colla... Si voleu, si formar part de la colla de bastoners, a partir dels 5 anys a primària ja podeu apuntar. Exacte. Perquè tenen la colla infantil. Exacte. I com diria quasi una descripció de diccionari, són una colla de gent molt diversa a qui els agrada ballar i picar el so del flabiol i el tamborí. Connectem amb la Núria, que està baix, a veure què ens pot dir dels bastoners. Núria, com ho tens? Com estan els bastoners a plaça? Doncs mira, ja estan a puntíssim de sortir. En aquest cas faran una barreja entre bastoners de la colla jove i de la colla gran. Mira, compto un moment ràpid. Ballaran, per tant han fet dos grupets. I res, a punt. Així que comencen ja. Thank you.
anirem al ball de cintes. En què consta el ball? A veure, això és com un joc. Es tracta d'anar creuant-se i entrellaçant aquestes cintes. I què queda? El ball cobert amb una... Amb una forma de la figura de les cintes. I a dalt de tot el pal està la magrana. Que jo abans he parlat amb la Núria, que està baix, que té la magrana a prop. Núria, tu saps què simbolitza la magrana? O què representa? Doncs sí, la magrana, ah, per una cosa que hem parlat abans, és que hi ha colles, hi ha indrets on aquesta magrana, quan s'acaba de trenar, s'obre. Aquí ja la tenim oberta, no passa res. També és molt maco. I el que simbolitza és l'arribada de la primavera i la fertilitat. Òbviament, ara en primavera, doncs no. Estem a ple estiu, una calorassa, però igualment és el símbol. I el ball de cintes aquí a Cardedeu sí que es balla només per festa major, i no sé si ho heu dit, però és una de les danses més antigues, bueno, és la més antiga, de fet, que tenim aquí a Cardedeu. De cintes i ara recuperem a la colla de Diables. Qui balla ara? Abans... El Berro. Balla el Berro, el pare dels Garrins. Exacte. I aquest Berro té una història i una llegenda que la Núria jo crec que es coneix molt bé, sí. I potser ens pot explicar alguna a peu coseta. De plaça a prop del Berro. Núria, què ens expliques del Berro? Mira, directament jo us anava a llegir la samarreta que porten aquí els tabalers, perquè és on hi posa la llegenda escrita, però us explico això una mica. El Berro pesa, bueno, la llegenda diu que pesava uns 500 quilos, si imagineu, i feia 2 metres. Llavors, ell vivia sol, però un dia es va trobar que hi havia civilització. Llavors, bueno, en aquest moment, ell va dir que donaria el que fos per tornar a la seva vida antiga, és a dir, a viure sol i voltar pels carrers de Cardedeu. I
tot just en aquest moment va aparèixer Llucifer, després parlarem de Llucifer i la Diablesa. I ja tenim aquí el Berro entrant. Frena. Perquè el Berro té molta més història, però queden molts entremesos, per tant no fem spoiler i mirem el Ball del Berro. Del Berro venen els bastoners, que en els bastoners, a la colla dels bastoners, hi ha dues persones també de la tele, la Txela i la seva filla, l'Ània.
I és que el teixit de les entitats d'aquí a Cardedeu s'entrellaça entre totes les famílies i totes les entitats. Jo us volia parlar una miqueta de fomentar la cultura catalana. La música de... que es fa servir pels balls de bastoners és una música que utilitza tornades senzilles. En aquest cas és una música pròpia i especial perquè ara ens faran part del ball de Cardedeu que té la colla bastonera. I sobre bastoners, qui en sap molt també és la Núria, que la tenim allà baix, que els té a tocar i que ens pot donar més dades i que vosaltres veieu en directe aquestes coses que la Núria ens explica ara. A que sí, Núria? Doncs sí, com deies, bueno, ara estan a punt de ballar. Jo abans us deia que eren 14, en són 12, després ja us explicaré el per què. Sentim ara els picarols de sortida, perquè acaben de ballar els bastoners, i ja tenim aquí preparat Gegant Montseny. Per qui no el conegui, té quatre cares, que representen les quatre estacions de l'any, i després té sis braços amb sis codes característiques de Cardedeu. El raïm, un bolet, la campana de Sant Hilari, una gralla, un colom i, el més típic que tothom coneix, el borrego de Cardedeu. Thank you.
doncs, com si d'Operació Paqui, el programa de la temporada de tardor d'aquí, de Televisió de Cardedeu, les actuacions es van succeint. I ara, després d'haver ballat el gegant i d'haver descobert que el Berro balla de peu, tornem amb la colla de Diables. I va quedar amb Lucifer i la Diablesa. La part de la llegenda que ens quedava abans la pot acabar d'explicar la Núria, que està baix, a propet de Lucifer i la Diablesa. Exacte. Núria, com acaba la llegenda del Berro? Ostres, m'heu deixat a mi la pitjor part, eh? Doncs mira, Lucifer li va dir que a canvi de la seva ànima i representar el mal i la discòrdia, el Berro tornaria a la seva antiga vida. El Senglar va acceptar la proposta i va començar a provocar desavinences entre els vilatans. Devastava camps de conreu, atacava la gent sense motiu i els caçadors van anar per ell i després d'una dura cacera el Berro doncs va morir. Però si voleu conèixer ben bé la llegenda, buscant a YouTube Llegenda del Berro, Festa del Foc. Cada any la gravem, aquest any per circumstàncies, òbviament, doncs no. Podeu veure la llegenda sencera. I ara, com dèieu, tenim Lucifer i Diablesa, que no sé si ho sabíeu, però Lucifer és una dona i la Diablesa és un home vestit amb faldilla i calces blanques amb puntes. Són dues figures claus pel ball de Diables i en aquest cas ens faran el ball de figures, que és un ball de seducció entre aquests dos personatges de l'infern. Thank you.
la colla Trabucaire ens mostrarà els seus trabucs, no de veritat, sinó els de... Ja ho heu escoltat. Ja ho heu escoltat. Us deixem amb aquests que sempre fan soroll. Ja hi som, com cada any, una cosa de perill. Benvolguts vilatans, dels d'ara i dels de pancs. Aquest any us presentem una certa novetat, bàsicament perquè el mossèn ja està cansat. I hem pensat que estaria bé fer una... del Ball de la Serrallonga, fer-ne una versió. I abans de tot, i coneixent-te'ls com els conec, us vull demanar disculpes i us vull demanar perdó. Gràcies. A vos i a la plaça em voldria presentar. Fol-li. Soc el gros de Can Sobiranes, però per molts sóc aquell d'en Pujades. De figura formosa i lluent, no serà pas perquè treballo allà a l'Ajuntament. I dit tot això, i ja que el lladre del Borbó és fugit, per què collons no s'emporta aquesta merda del Covid? Perquè tenia pressa el malparit. Déu vos guard, mossèn. Déu vos guard, fill meu. Jo sóc lo mercader, el que li agrada fer merder.
encara que ens... Hòstia, ara vaig oblidar. Ah, sí. Porta 24 hores assajant, el cabron, i ara vaig oblidar. No, encara que ens tanquin línies a l'escola Granés, tothom sap que és la que vola més. Visca els traucais de Cardedeu, que fem soroll per tot arreu. Tu vés fent llenes, que això sí que us has fet bé, fill meu. Déu us guard, mossèn Follimac. Follimac de mare. Sóc Folinyac, xaval. Jo sóc el vaquer, conegut com el saltamarges de Cardedeu. M'agrada desquarterar els entrecots i la cancel·lada i donar pel sac als de l'altre cantó de la foradada. Fot-li galejada, fot-li galejada. Que cridis, que tenim micro. A vos i a la plaça em voldria presentar. Endavant, fill meu. M'anomenen el senyor Llop perquè soluciono problemes. Amant de la muntanya i l'estelada, no com el fogat d'engelada. Aquests de l'Ajuntament em tenen fart tant pintant ninots grocs lluents. Ninots grocs lluents i ajuntaments... Són tots els mateixos fems. Xafacarros, el més jove i perillós. Si pels carrers de si pels carrers em cerqueu, fent soroll em trobareu. I en alguna, i si escau, en alguna taverna de Cardedeu em trobareu. Menys a missa a tot arreu. L'any que ve més, si arribem. Però, com que això... ells tenen una gràcia personal per fer unes ballaruques i unes coses, doncs ho tancarem aquí, serà fins l'any que ve. Guardem-nos tots, cuideu-vos molt, cuidem-nos molt.
L'única més que... Sí. Aquí, aquí. Han fet sonar els trabucs i ara una altra sorpresa, que no és sorpresa, és el que fem cada any, però el Lluís i la Paula ens explicaran com serà aquest any. Doncs fins aquí el que són les entitats dels entremesos del 15 amb aquest barrabastall de soroll i soroll que ens donen els nostres trabucaires des del 2012. I això acaba sempre d'una forma, acaba en comunió, amb tothom junt. Què farem ara, Paula? Ballar una sardana. No sé com farem. A mi em genera curiositat. Sardana i distància social? Què t'han explicat? M'han explicat que es desinfectaran... No sé parlar. Es desinfectaran les mans amb gel hidroalcohòlic i intentaran mantenir les distàncies amb els braços separats. Això és el que m'han dit. Bueno, haurem d'estar atents i així aprendrem a ballar sardanes d'una altra forma aquí, als entremesos. I ens ho deien els trabucaires. Hem de cuidar-nos i cuidar-vos. Aquí a la tele, a Cardedeu, ja sabeu que creiem que la cultura és segura. Fem servir el hashtag i ho fem servir a la nostra vida diària. I avui, bueno, tot aquest soroll que escolteu de fons són els trabucaires, òbviament. Com ja sabeu, aquí a Cardedeu promovem la cultura i els entremesos són gran part i molt important en aquest foment de la cultura catalana i el nostre folklore. I sobretot de la Festa Major. Anem a fer un cop d'ull a la plaça, no sé si podem punxar imatges de plaça, per veure com es prepara la gent, com es mesuren les distàncies socials amb aquesta cinta, mentre esperem a la nostra companya Núria per acabar el directe des d'aquí, des del balcó de l'Ajuntament. Exacte. Recordem tots els canvis que hi ha hagut i aquesta tarda tot això es mou a les 6 de la tarda a la plaça Joan Alsina, on 200 persones que tenen reservat el seu seient podran participar i veure tot aquest espectacle. Us deixem ara amb l'inici de la sardana, a veure com es veu una sardana amb distància social.
aquesta sardana acaben els entremesos del 15 amb totes les sorpreses. Ens acompanya aquí a la Núria, a la Paola i a mi, i a l'Arnau, que estem... Has vist la calor que hem hagut de passar tota aquesta estona amb el nostre meravellós càmera? Allà vas fer més calor, xico, eh? Mira, jo em sento aquí un taponcito al vostre costat, però bueno, això és una altra cosa. Bueno, doncs, moltes gràcies a tots a casa per connectar amb Televisió de Cardedeu, connectar amb la cultura i amb els entremesos del 15. Com dèiem abans, Paula, a les 6 de la tarda, a Joan Alzina, què podrem fer? Podran tornar a veure els entremesos del 15, això sí, les persones que han reservat entrada, 200 persones exactament. I si no, ho poden veure al web. Exacte, si no tenen entrada no aneu, perquè és que el que fareu serà formar una aglomeració ja innecessària, però podreu tornar a veure els entremesos del 15 al matí, que serà el mateix, en un altre espai. I fins aquí, per nosaltres això és acte de cloenda, queden les nones, però per nosaltres és una mica acte de cloenda a Televisió de Cardedeu amb la Festa Major. Moltes gràcies a tots, gràcies a les meves meravelloses companyes i res. I esperem que l'any que ve ens puguem veure sense mascaretes i en un altre entorn i d'una altra manera tot. I com dèiem el nostre pregó, abraçant-nos a les places, als carrers, amb tots exacte. Vosaltres i amb tots exacte. Nosaltres. Mentrestant, cuidem-nos, cuideu-vos, la cultura és segura. I bona nit. Ai, bon dia. Bona tarda, us deixem amb la plaça, amb com es va buidant, com la gent marxa i fins l'any vinent.